57-57, marcador poc abans del final del partit, ja no es mouria fins a entrada la pròrroga, una pròrroga on penetracions com la de Laura Pasqual serien claus per entendre la victòria del TGN Bàsquet a la pista del Joventut. Bon paper també el de Laura Vilamajor, autora de 13 punts. Ara bé, fins a 10 jugadores del TGN van aconseguir encistellar en aquest partit. A la zona, bona imatge també dona Fòria i April Watson, autores cadascuna de 13 rebots. Aquest domini defensiu, especialment del TGN davant el Joventut, que va ser també importantíssim per poder sumar aquest triomf. Els parcials que situaven el TGN per darrere en el marcador, 5 per sota el descans. Tot i així, un bon tercer període amb un balanç de 13-21 favorable per les visitants situaria per davant el TGN, que tot i així patiria i això sí, sabria patir fins al final per endur-se aquesta victòria. Trenca així la ratxa de dues derrotes seguides davant Terrassa i Lleida i se situa a la Copa Catalunya amb dues victòries i dues derrotes. Bueno, per nosaltres era un objectiu clar, venir aquí a la Plana a aconseguir una victòria. Era un partit que teníem marcat al nostre calendari, com que per nosaltres a la segona fase era vital sumar aquí. I el partit doncs, ens ha ficat una mica d'esquenes, després de cara, després d'esquenes. Som una espècie de tobogan i cada partit ens està passant el mateix.